Bé, hola a tots. Avui estem aquí per presentar-vos una bota de Vesta, es diu FF Trek. És una sèrie de botes noves de la gent de Vesta, com he dit, el fabricant mallorquí i fabricant d'excel·lència. La idea d'aquesta gamma de botes és que, a la meva manera de veure, tenen una clara tradició italiana, una bota amb un tall clarament italià, fet amb un producte o amb uns materials d'excel·lència. La gent de Vesta està acostumats a utilitzar de lo bo, lo millor. Però anem a parlar d'una bota com aquesta. És una bota de trekking que té unes característiques força interessants. Probablement és una bota de trekking de les que ara mateix potser més qualitat ens pot aportar a l'hora de fer aquesta activitat tan bonica com és això, fer trekkings i moure'ns per la muntanya a peu. Anem a entrar en matèria i anem a explicar una miqueta quin plantejament té. La primera cosa que heu de tindre en compte amb una bota com aquesta és que el seu sistema de cordatge és un sistema de cordatge molt envolvent, que a més munten un sistema de bloqueig, els diuen Quick System o alguna per l'estil. La idea bàsicament és que podem bloquejar el cordó a diferents alçades, amb diferents energies, per poder-nos acordar la bota de la manera adequada. Però no només és això, és el seu tall, és la seva construcció la que ens pot explicar moltes més coses. És una bota que munta tota una banda de goma al seu voltant, de manera que protegeix tota la part baixa de la bota, que està feta amb Kevlar, que està feta amb cuirs, que està feta amb pells sintètiques, que està feta a base de molts trossos, que cada un d'ells té una funció molt determinada. Les àrees que tenen més agressió del terreny estan més defensades i les àrees amb menys, diríem, necessitats li donen un tractament, un acabat més soft, més tou, de manera que les zones de flexió aconseguim que la bota flexi molt fàcilment, sense generar arrugues que ens puguin generar molèsties, però en canvi les punteres i els talons són més resistents. A més, aquí dintre doncs hi posa una membrana de Gore-Tex. És obvi que una bota com aquesta no pot anar amb una altra cosa i posen una membrana de Gore-Tex que ens dona impermeabilitat. Què més explicar-vos d'una bota com aquesta? Doncs si veieu, munten a la part de la canya, tant a la part exterior com a la part interior, una mena de finestres. Són unes finestres que van foradades. Què és el que té de particular? Doncs té de particular que aquests forats connecten a la part interior de la bota i que el que aconseguim és eliminar una part molt important i molt considerable de la humitat que s'hi pot emmagatzemar a l'interior. Per acabar-ho de resoldre, doncs muntem una sola d'EVA de doble densitat i una bona goma Vibram clàssica, ben taquejada, de qualitat. El conjunt la converteix, a la meva manera de veure, doncs en una bota duradera, confortable, segura i la idea bàsicament és cobrir les necessitats de les persones més exigents, d'acord? Aquí teniu Vesta amb una bota com aquesta, crec que aporta, s'italianitza, dona un pas endavant i fa una bota collonuda, vamos, així de clar. Vinga, fins una altra.